Durant tota la campanya, l'Estat va sentenciar el PP, el PSOE, Ciutadans, Vox, van sentenciar el 14 d'octubre, de l'única manera que saben, amb repressió i amb presó. Catalunya, avui, el republicanisme català, avui, l'independentisme català, avui ha sentenciat com mai, de manera inapel·lable, de la única manera que sap, el 10 de novembre. Per cada vegada, per cada vegada que heu sentit ràbia, ràbia, que heu plorat davant de les mentides, de les mentides, d'Arrimadas, de, de Carrizosa, de Rivera, i companyia, he guanyat a Ciutadans Companys. Disfruteu-lo, disfruteu-lo, disfruteu-lo. Visca la terra, visca la república, visca la llibertat, visca la democràcia i visca Catalunya lliure.